Cada any, el dipòsit controlat de residus de Bufalvent, conegut popularment com a abocador, rep unes 50.000 tones de residus provenents dels municipis consorciats del Bages i el Moianès. Això significa que amb els residus que arriben cada dia s'ompliria un pis de 80 metres quadrats, des del terra fins al sostre. A diferència de la recollida selectiva que hem separat bé a casa, els residus que van a parar a l'abocador ja no poden ser reciclats ni valoritzats. Ocupen espai i, en el cas dels residus orgànics, produeixen gasos i líquids contaminants que poden ser nocius per a l'entorn i que poden atraure plagues d'ocells. Per això és molt important separar correctament els residus a casa, perquè puguem reaprofitar-los al màxim, reciclar-los i evitar que acabin la seva vida en aquest dipòsit. Imagina el metabolisme de la teva ciutat. És un organisme viu que produeix residus, els menja i els expulsa. És a les mans de tots aconseguir que els residus expulsats siguin els mínims possibles i que tornin a entrar al cicle productiu convertits en nous recursos. Per exemple, l'orgànica que separem a casa la transformem en compost per a horts i jardins. Del paper i el vidre se'n fa nou paper i vidre. Les llaunes o els brics serveixen per fabricar mobiliari urbà, llantes de bicicleta, forros polars. El repte: reduir l'entrada de residus al dipòsit controlat i augmentar significativament la recollida selectiva. Ens hi ajudes?